El PSC ha decidit que no donarà suport als pressupostos de la Generalitat després que ahir el president Mas anunciés que reformarà l'impost de successions. Els socialistes, que s'han mostrat contraris a la supressió del tribut, consideren que l'executiu català ha creuat la línia roja que havia marcat el primer partit de l'oposició per poder negociar els pressupostos. S'ha tancat la porta per acordar i per discutir amb el grup socialista els pressupostos per 2011, i això ens sorprèn en un context on constatem que el grup de Convergència i Unió els hi continuen faltant 6 diputats per aconseguir la majoria absoluta. Per contra, el Partit Popular ha reaccionat positivament a la reforma de l'impost de successions, tot i que no ha volgut lligar aquesta coincidència a un possible apropament per pactar els pressupostos de la Generalitat. Donem la benvinguda al govern de Convergència i Unió al sentit comú del Partit Popular. Perquè, és clar, el fet de que Catalunya a partir d'aquest moment s'incorpori en aquest camí de les comunitats autònomes en les que el Partit Popular ja ha endegat aquest tipus d'iniciatives, doncs ens fa pensar que el govern de la Generalitat i en aquest sentit el propi president doncs valoren positivament aquestes decisions. La crítica més dura ha arribat d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, que ha acusat Mas de ser un president dogmàtic per tirar endavant la reforma en temps de crisi. És indecent que la mateixa setmana que els consellers i conselleres i que el propi president de la Generalitat justifiquen retallades a tort i a dret en els serveis socials i en els serveis universals a Catalunya, amb la mateixa contundència pretenguin convèncer-nos que és oportú eliminar un impost que és un instrument de redistribució de la riquesa. La resta de partits de l'oposició també s'ha mostrat crítics amb la mesura, que Esquerra Republicana de Catalunya ha considerat com una qüestió ideològica.